Bon dia a tothom. Soc l'Adrià Delgado, de professor de tecnologia de l'Institut Jaume Huguet, a Valls, a l'Alt Camp. I la meva experiència es diu creació i ús de chatbots amb Telegram. Els chatbots cada cop s'utilitzen més en les empreses. Són màquines virtuals, programes, destinades a comunicar-se amb les persones, bàsicament per solucionar algun problema senzill. Això no té res a veure amb el que jo faig, però jo vull relacionar-ho. Els alumnes, chatbots, sembla que no quadri això. Els alumnes tenim que aquí, en el futur més pròxim, la programació, la capacitat de resoldre problemes, el pensament estructurat, la creativitat, el treball en equip, totes aquestes coses que ja hem sentit, doncs seran bàsiques per poder desenvolupar-se en la societat, en la indústria 4.0. Llavors, la meva idea és, doncs, treballar amb chatbots a l'aula pot facilitar l'aprenentatge d'aquestes necessitats. I el que jo faré serà crear chatbots amb els alumnes. Els alumnes seran botmasters. Crear chatbots pot semblar que estem parlant d'intel·ligència artificial, però jo em refereixo a chatbots senzills. No arribaríem a intel·ligència artificial, sinó que estaríem parlant d'automatismes conversacionals, o sigui, algú preprogramat. Clar, jo necessito eines per poder crear chatbots amb els alumnes. Aquesta eina la trobo, és Telegram, coneguda per tots, a més és gratis, és molt potent, i amb Telegram l'alumne, a través del seu dispositiu mòbil, o també ho pot fer des de l'ordinador, accedeix a Telegram, i un cop dins de Telegram, si vol crear un chatbot, necessita bàsicament dos robots. El primer robot és el robot de Telegram, que es diu Botfather, i és el que fa l'alta del chatbot. I després, per facilitar la tasca de programació als alumnes, perquè la part de programar és més complexa, utilitzem un altre robot, que jo he triat el Manibot, doncs perquè és molt senzill, però n'hi ha més. D'aquesta manera ja tenim un camí i l'alumne pot crear chatbots d'una manera senzilla. L'alumne es converteix en creador digital i, a més, està fent un ús educatiu del telèfon mòbil i de la missatgeria instantània. Amb quins alumnes ho poso en pràctica, això? Bueno, ja sé com ho faré. Anem a veure amb quins alumnes començo a provar-ho, això, perquè això, doncs clar, és innovar, i innovar vol dir que vas a un lloc que no saps què en sortirà. Trio alumnes de quart d'ESO, alumnes de 15 a 16 anys, optativa de tecnologia, i el mes de novembre del 2018 van començar a crear chatbots amb Telegram. Primer vam crear un chatbot pels clients d'un restaurant, i en aquest chatbot, doncs, els usuaris poden veure la carta de plats o el menú o la localització, o poden fer la reserva, o es poden queixar, no m'ha agradat el bacallà, no m'ha agradat les patates, el que sigui. El segon chatbot, com que aquí anàvem innovant, van dir, bueno, doncs aprofitem una notícia que va sortir el mes de novembre, la Generalitat de Catalunya, que deia, doncs, bueno, alertava dels riscos del consum d'alcohol en els adolescents, i doncs van dir, bueno, doncs fem un chatbot, i aquest chatbot farà un test a l'usuari, és un test real que fan els metges, l'hem adaptat al chatbot i el test ens diu si la persona, doncs, està fent un consum del risc o no, o fa un bon consum. D'aquesta manera programem i, a més, doncs, també tractem temes que als adolescents, doncs, els hi és important. I per últim, doncs, ja estàvem aquí, ja estàvem eufòrics, vam dir, bueno, doncs, fem un chatbot de temàtica lliure i cada un que faci el que vulgui, dins d'un cert ordre, evidentment. El chatbot podia ser individual o podia ser col·lectiu. Aquí, doncs, demostren els coneixements adquirits. El resultat molt positiu, tant pel professor com pels alumnes. Però això no acaba aquí. Perquè, clar, els profes també podem ser creadors de chatbots. I el chatbot es pot convertir en el nostre ajudant. Ajudant en tasques repetitives,
El chatbot funciona 24 hores del dia, 365 dies de l'any. El professor alhora se'n va a casa, a dormir, té família, fa coses, fem coses. El chatbot no, el chatbot està allà tot dia, pim-pam, pim-pam. Vale? Poso alguns exemples de què podíem fer amb un chatbot, que a mi m'ha vingut a la ment, perquè jo això és una cosa que hem d'explorar. Un professor de català o de castellà podria fer un chatbot de lectura amb diferents finals, una narració que engresqui a l'alumne o un professor de socials, doncs un personatge històric que explica els fets més importants d'aquest personatge, o en un aprenentatge basat en projectes podríem fer doncs, que el bot sigui l'assessor, el guia dels alumnes, així desplacem el rol del professor. De fet, això actualment un grup de professors de l'Institut Jaume Huguet ho està posant en pràctica. El mes de maig farem un projecte amb alumnes de segon d'ESO on serà un bot el que guiarà l'alumne i d'aquesta manera l'Institut Jaume Huguet el que està fent és innovant. Estem fent coses que no sabem com sortiran, esperem que bé. Segueixo perquè no tinc massa temps. Podríem fer més coses, a tutoria, un bot de bulímia, etc. Però vaig ràpid que se m'acaba el temps. Resumint, què crec jo que pot aportar o què visió que pot aportar els chatbots? Doncs una miqueta coses que ja hem dit, no? Capacitat de resolució de problemes, la creativitat dels alumnes a potència, és un dinamitzador de la classe perquè l'alumne fa servir el Telegram o el mòbil i això li agrada més, afavoreix el canvi de rol del professor i, en definitiva, el desenvolupament cognitiu de l'alumne. La frase és una mica llarga i no la veig, hauré d'anar a l'oculista. Diu, crear chatbots pot esdevenir una excel·lent eina per desenvolupar i adquirir certes competències i habilitats. Ajuda a preparar-nos en un món on cada cop resulta més necessari saber interaccionar amb aparells, en entorns virtuals, xarxes, ginys programables. Però és que això no passa als alumnes, ens passa a tots ja. O sigui que tothom ha fet chatbots. Vale? Si algú encara no està convençut del chatbot, i ja acabo perquè m'estan fent senyals, m'aguardo l'as a la màniga, senyor Bill Gates, que és un home savi, ja ho va dir el 2016, doncs que els chatbots tenien un gran potencial en l'àmbit educatiu, en l'aprenentatge. Moltíssimes gràcies i me'n vaig perquè em faran fora.